Gizaburuaga conserva restes d'una història esplendorosa en què el llinatge i la puixança dels Bengolea es fa ben patent. Fins i tot el pont de pedra, avui amb barana de pedra, i que du el seu nom, llueix un escut inèdit que delimita els dominis de la torre. En el capítol de les preses, i continuant amb l'obra de la nostra il·lustre figura, la seva principal aportació van ser les preses d'arcs i contraforts, en oposició a les romanes, que tenien el parament llis. En aquella època es construïen les anomenades preses de gravetat, que ell compara amb les seves, oferien més resistència a la força de l'aigua i eren més duradores. En els seus escrits ens diu: «Trobo que són més segures, sòlides i de menys cost les d'arc, com quedarà demostrat. Quan el llit del riu és petit, n'hi ha prou amb un arc, i quan és gran se'n faran 2, 3, 4 o 5. La de l'Aritzoleta, o Errotabarri, és un bon exemple de les seves teories. L'Aritzaure, o Errotàzar, molí construït anteriorment aigües amunt i amb la seva pròpia presa adossada, ens serveix d'excusa per conèixer més bé els mecanismes de producció de molta en pro d'un rendiment més gran. Actualment només en queden restes del molí, car la presa va ser inundada i amortitzada com a conseqüència de la construcció de la citada de l'Aritzoleta. Mitjançant aquest panell explicatiu, podem observar com, si en comptes de mantenir juntes amb dues construccions, presa i molí, ampliem la distància entre totes dues a través de la corresponent canal o antapara, aconseguirem un augment de la força propulsora que farà que s'incrementi el salt, obtenint d'aquesta manera més energia. La presa d'Iveta, a Olesti, de forma irregular i basada en la mateixa tècnica que la de l'Aritzoleta, després d'una moderna i interessant remodelació, ens mostra a petita escala, però físicament, la funció de l'antapara. Passant per la canal, l'aigua arribarà fins al molí i, travessant diversos obstacles, accionarà la roda o rodes principals, transmetent la seva força rotatòria. Tot i que actualment en desús, però més recents, encara en podem trobar alguns exemples. La vida i obra de Pedro Bernardo Villarreal de Berriz, a banda del que ha quedat dit, demanaria molt més temps per explicar els seus èxits. Per tant, podem dir que va ser un home compromès amb el seu temps, que va comptar amb l'opció de futur i el compromís de trobar-se en el germen dels moviments intel·lectuals que més es van involucrar en la modernització del sud del País Basc. El riu Lea, impregnat d'història, també ens ofereix altres formes d'apreciar-la. Seguint el seu curs, divisarem diversos ponts que són mereixedors de la nostra atenció. Antsior, a Olesti, és característic dels segles XVII i XVIII. És un endavide o camí funerari per on es duien els morts i que representava el nexe d'unió entre la caseria i la sepultura. En més bon estat de conservació, Pontorroy manté en la seva fàbrica restes de pedres de paredar fetes amb escòries de les ferreries i amb macat de la calçada original. És atrompetat en els seus extrems, suggerint així una forma d'embut. Subibarri, el terme de Munitíbar, compta amb una estructura similar. Com a antic camí medieval, pertany a l'esmentada Ruta del Vi i del Peix. Aquest, concretament, es dirigia a Durango per continuar per Urquiola cap a Vitòria i arribant per La Rioja fins a la Meseta Castellana. Però si fins ara ens hem referit a aspectes més relacionats amb el passat i la història de Lea i Barra, en un exercici de contrast i per pura vocació renovadora, el parc temàtic sobre energies alternatives de Bengola ocupa un lloc primordial pel que fa al significat d'aquesta iniciativa. Juntament amb Bandra Mari, de Gerricaits, constitueix la culminació del punt més atractiu de tot el projecte. Una aposta de futur en què els pobles de la comarca, amb la mancomunitat al davant, han invertit tots els mitjans que tenien al seu abast. Bé, aleshores, tal com us he comentat, el projecte va passar a mans de la mancomunitat. Hem fet moltes més reunions amb tècnics de la mancomunitat, tècnics externs del nostre ens públic. I el que ens comentaven era que, potser, senzillament, elaborar el projecte centrant-lo només en el parc temàtic podria resultar una mica pobre, i per això es va optar per un projecte més ambiciós. Perquè, bé, la gent que pensava ens comentava que
heu de muntar alguna cosa que la gent que vagi a Munitíber, quan ho vegi, es quedi al·lucinada, que sigui un àmbit natural, però que hi hagi cultura, que hi hagi lleure, que hi hagi energies alternatives, actes didàctics, cultura. Per això, seguint amb el projecte, desenvolupant-lo més, el que vam fer va ser repartir o dividir el projecte en 3 fases. El primer pas seria la urbanització del parc. El segon seria l'edificació on hi aniria tot el que tenia relació amb les energies alternatives. I el tercer seria ja la instal·lació de les plaques solars. Llavors, veient una mica les característiques que es volia que tingués tot això i que havia de ser un disseny innovador, des de la Mancomunitat es van posar en contacte amb José Ángel Uberuaga, que és l'escultor, un escultor, bé, més famós fora que no pas aquí, a la nostra zona, i que viu aquí, a Munitíber. I ell una mica va començar a moure el projecte amb els enginyers i els arquitectes. I el millor de tot, el millor, trobo que, a banda del fet que és una obra molt atractiva, amb trets molt interessants, el millor va ser quan va dissenyar el pont que hi hem instal·lat allà a Bengola, que és un pont d'acer. Em sembla que deu pesar entre 12 i 15 tones, un pont que de seguida que el veus t'impacta. Però bé, em fa l'efecte que serà una mica l'entrada o la sortida de venda del parc de Munitíber, del parc d'energies alternatives de cara al públic. L'obra de l'escultor Ube podríem definir-la com a pont-escultura o escultura-pont, segons el caràcter o el punt de vista de la nostra pròpia visió. Concebuda en les seves formes com una caixa rectangular, planteja una dimensió en què la funció pràctica per la qual ha estat dissenyada es fon en expressió artística, no només innovadora, sinó també reflex de l'actual escultura basca. Fet amb peces d'acer Corten, amb unes dimensions de fins a 12 metres de llarg, 4 metres d'amplada i 3,7 metres d'alçada. Els cantells acaben en formes aixamfranades amb un espessor de 20 mil·límetres. Per tal de fixar-lo a la base, s'han construït 2 bigues en doble T o d'ànima doble, aconseguint d'aquesta manera que l'assentament en l'indret fixat per la seva ubicació tingui una solidesa considerable. Resseguint les seves juntes longitudinals i a través de 36 perforacions discorren 4 cables d'acer inoxidable de 26 mil·límetres de gruix i d'uns 15 metres cadascun, aconseguint així un efecte d'estètica contenció de les peces que conformen l'escultura. Amb la instal·lació d'aquesta obra a Bengola, d'especial impacte pel seu disseny i amb una gran càrrega simbòlica, s'afegirà una peça més de totes les que, encara en fase de construcció, completaran l'espai dedicat a les energies renovables. Amb un pressupost que s'acosta als 4 milions d'euros, dividit en 3 fases, el Departament de Medi Ambient de la Diputació de Biscaia ha aportat el 75% de la totalitat. En aquest pressupost s'inclou també l'obra realitzada en relació a l'EA i Bilbidea. La Mancomunitat, per la seva part, té previst destinar uns 600.000 euros per emprendre en una primera fase la construcció d'un centre d'interpretació sobre energies alternatives i també un espai d'investigació sobre la matèria a la mateixa zona. El seu edifici central constarà de 2 plantes i estarà equipat amb els sistemes més moderns, amb sales d'exposicions, un centre de reunions i una aula polivalent, a més d'altres instal·lacions.